Bon dia, aquesta és la meva història, la història de la Margaret Hamilton. Vaig néixer el dia 17 d'agost de 1936 als Estats Units. Vaig ser molt bona en les matemàtiques, per això vaig ser matemàtica, química i molt bona amb els ordenadors, per això vaig ser informàtica especialitzada en la programació. Amb 26 anys vaig entrar a la NASA com a la programadora de l'Apolo 11, la nau encarregada d'anar a la Lluna. Jo sempre pensava que si hi havia un error al sistema, gent podria morir i tots els avanços que havien fet desapareixerien. Per això vaig crear un software que, programant-lo, en cas d'emergència, només es concentrés en l'arribada i la tornada de l'Apolo 11. Com imaginava, hi va haver un error al sistema, però vaig arreglar-ho a temps, amb el software que vaig crear, salvant els astronautes i l'Apolo 11. Aquesta ha estat la meva història, com vaig salvar els astronautes i vaig augmentar el nostre coneixement sobre la Lluna.